No sabeu l'il·lusió que em fa tornar-vos a veure tots. Oh, enyorava molt les nostres tertúlies aquí, al jardí de casa, acompanyats d'una bona tassa de te i pastes. Ai, sí, ho confesso. Vaig molt enredarida amb la nova novel·la. Però des que he tornat de Síria, que em costa molt posar-m'hi. I molt em temo que avui el nostre estimat Hèrcules Poirot no serà el centre de la nostra conversa. Vinc de viure històries inimaginables per una esposa victoriana. Perquè per molts viatges que fem els ciutadans britànics a l'Orient, cap d'ells s'assembla a quan hi vaig amb el meu marit Max Mallowan. Per ell no existeix el descans, sinó és per fer un most obligat entre excavació i excavació. I és que mai saps quan pot aparèixer un palau reial o un temple. Aquesta sensació és espectacular. En fi, quan et cases amb un arqueòleg, a part de veure't atractiva com més anys facis, has de fer un exercici previ abans de viatjar i deixar enrere tot el que per tu poden ser comoditats i luxes burgesos. El plaer recau en treballar. Però siguem sincers, quan comencem un viatge, no el comencem pujant al tren o al vaixell, no! Un viatge el comences fent l'equipatge. I creguin-me que pot arribar a ser tota una aventura. Jo sempre compro diverses plomes estilogràfiques. No sé per quina estranya raó, quan estic al desert, les plomes escupen tintes sobre mi, sobre el meu quadern i sobre tot el que hi hagi al meu voltant. És per això que també porto 2 modestos llapis. Afortunadament, els llapis no són temperamentals. La següent compra indispensable són 4 rellotges de polsera. El desert no és benigne amb els rellotges i després d'una setmana renuncien a la seva feina. Aleshores, opten per aturar-se o accelerar-se. Ara sí, amb tot l'equipatge llest, ja podem iniciar el nostre emocionant viatge a Mesopotàmia. Fa molts anys, quan anava a la Costa Blava, quedava fascinada en veure l'Orient Express a Calais i anhelava a viatjar-hi. Ara s'ha convertit en un vell amic de la família, però l'emoció no és menor. L'Orient Express és, sense cap mena de dubte, el meu tren preferit. A mesura que avancem, els noms de les ciutats estan escrits amb lletres d'aspecte apassionant i inversemblant. A les llistes dels cotxes menjador, els preus estan en monedes inintel·ligibles i apareixen ampolles d'estranyes aigües minerals. Al matí venen al tren els funcionaris de la duana turca. Es mostren molt interessats en el meu equipatge. Em pregunten per què porto tants parells de sabates. Quin problema hi ha? Perdoni, però no porto pas cigarretes, no és tan dolent. I què és aquesta pols d'aquest pot petit? Per les puces, dic. Però no m'entén. Evidentment sospita que estic fent contraban de droga. Faig pantomima. Em grato amb força, atrapo la intrusa i la polvoritzo fins la mort. Ah, el duaner se'n riu de mi. Estem a Beirut, on ens espera el nostre arquitecte Mac i el nostre capatàs Hamoudi. Ai, Hamoudi és un vell amic del meu marit. Junts van excavar a Ur. Els anglesos simulem que tot està en ordre, però no és cert. Allí no hi ha lords ni cavallers que estableixin acords. Allí hi ha tribus que lluiten per les terres i pel bestiar. Iraq i Síria són llocs pobres en present, però rics en passat. Els elamites arribaven i arrasaven amb tot. Saquejaven, calaven foc, assassinaven. De vegades, les ciutats quedaven derruïdes i no es podien reconstruir.
Aleshores, el vent i el temps s'ocupava d'enterrar-les. Els tells són la meravella del desert d'Orient. Oh, si sabessin l'emoció que produeix un tell intacte! Oh, començar a excavar i descobrir quantes ciutats s'hi van establir. Enormes munts de terra, parets derruïdes, columnes i tauletes d'argila cobertes de pastures i flors. Oh, els pastors hi porten les ovelles i cabres per sobre de 4.000 anys d'història. És realment emocionant, emocionant. Agafin te, si volen. I tenim pastes. Jo em serveixo. Sortim de Beirut pel camí de la costa. Aviat, ben aviat, girarem terra endins i després, durant molts mesos, no tornarem a veure el mar. Fa molta calor. Oh! A Melladí comença el càmping. Asseguda a la meva cadira, observo com els homes lluiten per aixecar les nostres tendes. És un espectacle molt entretingut. Cap d'ells en té idea. Finalment, semblen una miqueta borratxes, però estan aixecades. A mesura que el sol cau, el vent amaina i sorgeix un fred sobtat. Però un cop ficada dins del meu sac de dormir, em sento deliciosament còmoda. Sempre que viatjo a l'estranger, porto amb mi un bon coixí de plom i sol. Per mi representa la diferència entre la comoditat i la misèria. Certament puc afirmar que m'agrada dormir a una tenda. Són les 5 del matí. És hora de començar un nou dia. Però em miro la temperatura i el termòmetre marca 39. Ai, a més em sento una mica marejada i em fa mal l'estómac. Tinc el que a Egipte s'anomena la tripa del soldat egipci. Creguin-me que no és una malaltia gaire graciosa per passar-la en ple desert. Ai, Max no em pot deixar sola. I en qualsevol cas, durant el dia, l'interior de la tenda està a uns 54 graus. L'estudi ha de continuar. De manera que em pujo dalt del cotxe i quan som a dalt de tot del turó em llenço contra l'ombra que projecta el Queen Mary. És com hem batejat el nostre cotxe. Ens agrada fer-ho, és un costum que tenim. Així sentim que forma part de l'equip. Francament, els 4 dies següents són un infern. Somio amb la mare. Ella era una dona forta, valenta. Va fer-se càrrec dels 3 fills quan ens va deixar el pare a una edat massa jove. M'entristeix recordar que ja no hi és. Pensar que va morir, la meva vida es va tornar trista i amarga. Només pensar en ella ja em fa mal al cor. El record de la seva mort tornava. No em vaig poder acomiadar d'ella. Era la millor mare del món, la meva millor amiga, la que explicava històries que no tenien fi. Volia la mare, però les llàgrimes no s'aturaven. Les males gestions de l'Archie van fer que m'allunyés d'aquest món i van rebrotar en mi una ira incontrolada que em va fer culpar-lo de la meva desaparició. Ara sóc feliç. El temps ha passat i tots hem trobat el nostre lloc en aquest caòtic món. Però em pregunto quins consells m'hagués donat ella. M'hagués engrescat a visitar els Wole i Ur fa 4 anys com vau fer vosaltres. Hagués acceptat les meves segones núpcies amb un home 15 anys més jove. Totes les preguntes es resolen sempre amb un i és clar que sí. Si alguna cosa vaig aprendre d'ella, va ser a no defallir i a tirar sempre endavant amb el cap ben alt. Vaig tenir el somni més preciós que he tingut mai. La mare em va venir a veure.
Dit així pot semblar que estigui boja, però és cert. La febre em va baixar de cop. Podia veure el seu rostre somrient davant meu. Sentia la seva olor, el perfum de les seves cremes. Amb una dolça carícia em va treure la suor de la cara. I finalment, la llum del sol, d'una manera molt agradable, la va difuminar i la va acomiadar mentre em deia: estigues tranquil·la, no em vull perdre res. El poder d'una mare ho pot tot. I de cop, la vida va recuperar la seva bellesa. I la gana també. Oh, el cuiner em va improvisar un colossal menjar a base d'arròs amb estofat de verdures i xai nedant amb greix. Oh, em va semblar el menjar més sabrós que he tastat mai. Perquè, estimats amics, cal afegir que no només mengem dàtils. Començo a entendre per què els arqueòlegs tenen el costum de caminar amb els ulls baixos. Jo mateixa penso que aviat m'oblidaré de mirar al meu voltant i a l'horitzó. T'inunda una necessitat incontrolada d'arrasar amb tots els petits fragments d'argila que trobes al teu pas. Max em diu que sóc una exagerada i que no encerto gaire amb els fragments que realment interessen, però jo no ho veig així. Com puc descartar un tros de vaixella pintada i feta a mà d'on algú hi va menjar fa 5.000 anys? Quan ja tinc les butxaques arrebossades, li ensenyo tot l'arsenal de troballes a Max. Ell, sense cap mena de miraments i amb tota crueltat, en descarta la majoria. Les escollides les posa dins d'una bosseta de fil que lliga amb molta cura i etiqueta amb el nom del pell on les hem trobat. La majoria dels fragments són del segon i del tercer mil·lenni. Jo mateixa he trobat artesania pintada de la prehistòria! Oh! Em sembla una vida emocionant. És que em sento com una nena descobrint el món. Hem d'escollir un tell. Oh! El factor predominant és la sort. Sovint, un lloc ha estat excavat temporada rere temporada i, sobtadament, amb el desplaçament d'un parell de metres, surt a la llum una troballa singular. L'únic consol autèntic que ens queda és que sigui quin sigui el tell que estollim, estàs segur que trobarem alguna cosa? Finalment, i per aprofitar la temporada, en triem 3. La ciutat de Muda es converteix en el nostre centre d'operacions. Les negociacions amb el xeic, un home vell, molt endeutat, amb una barba vermella tenyida de henna, es fan ràpidament. Sí. Ens instal·lem a una casa llogada. La nostra primera nit a Muda. Va ser una nit que no oblidaré mai. Només apagar el llum, emergeixen centenars de ratolins dels orificis de les parets i del terra. Comencen a córrer per sobre dels nostres llits. Ratolins per la cara, ratolins que t'estiren els cabells, ratolins! Encenc la llanterna, la imatge és horripilant! Max em diu: dorm! Quan estiguis adormida, tot això deixarà de tenir importància. Excel·lent consell, estimat, excel·lent consell! I a les 2 de la matinada no puc més, estic completament histèrica i declaro que me'n torno directament a Anglaterra. Max s'aixeca, obre la porta, crida Hamudi. 5 minuts més tard, els nostres catres han estat arrossegats fins al pati. Fa una calma i una tranquil·litat. L'aire és fresc, serè, contemplo el firmament il·luminat per les estrelles. Em venç la son. L'endemà declaro que no marxaré a Anglaterra. Però
Jo que seguiré dormint al pati. Hamudi tapa tots els forats del dormitori. Ho fa amb guix i mans de calç. Però la gran solució va ser tenir un gat. Un gat no, un superfelí. Un gat qualificat d'imparable, absolutament professional i dedicat amb cos i ànima a la seva honorable tasca. Mai ha de mostrar cap mena d'interès per nosaltres, ni tan sols ens ha de demanar llet. Era una bèstia freda, calculadora, que en només 5 dies va acabar amb tota la plaga. En definitiva, el rei dels gats. Ara sí, la vida va tornar a la normalitat. Cada dia ens aixequem tan bon punt surt el sol. Sobre les 5 del matí. Bevem te calent i mengem ous. Max puja directament al turó. Gairebé cada matí l'acompanyo. Però de vegades em quedo a casa per ocupar-me d'altres coses, com poden ser reparar atuells de ceràmica o etiquetar. Cal dir que he trobat la manera perfecta per fer tornar a brillar la ceràmica i de manera molt ràpida. La gran solució, crema hidratant. Una bona passada, com nova. A part de reparar atuells de ceràmica, tinc la fotografia. M'han adjudicat una cambra oscura. Allà no pots estar ni dret, ni pots estar assegut. De manera que m'arrossego de 4 grapes mentre vaig revelant plaques amb el cap coig. Surto pràcticament asfixiada i incapaç d'incorporar-me. Jo procuro fer unes instantànies de les peces que siguin agradables a la vista. Però segons el meu marit, els meus bodegons no són pràctics pel catàleg del Museu Britànic. Han de ser amb un fons blanc i prou. Això sí, quan acompanyo a Max al turó, arribem a 7:15 del matí i ens posem directes a treballar. A 8:45 parem per esmorzar i quan sona el xiulet, altre cop a la feina. A 11:45 dinem i després tornem a treballar. Al voltant de les 4, Max comença a recórrer les quadrilles i gratificar els homes. Ells li mostren totes les petites troballes que han fet durant el dia. Aleshores Max obre el seu enorme quadern i comença les operacions per posar preu a totes aquestes petites troballes. Cada una d'elles tindrà un preu que es sumarà en el jornal d'aquella setmana i al final d'aquesta setmana se'n pagarà el total. El dia de pagament s'ha fixat després d'un període de 10 dies. Max s'asseu a dins del Queen Mary. La seva cara surt per la finestra del seient del conductor, a manera d'empleat de taquilla ferroviària. I comença l'espectacle, tu. Quadrilla rere quadrilla, van desfilant i després de 2 hores tothom ha rebut el seu sou. Descobrim que els homes, quan se'ls paga, abandonen l'excavació. Ara que tinc diners, perquè continuar treballant, me n'aniré a casa. Una quinzena després, tornen i sol·liciten treballar de nou. S'han gastat els diners. La cadena de feina funciona d'aquesta manera. Primer, el piquer amb el bec. Darrere hi va el paler, que amb la seva pala omple de terra totes les cistelles que 3 o 4 cistellers traslladen a un punt assenyalat. A mesura que van volcant la terra, la rastregen a la recerca d'algun objecte que s'hagin pogut deixar els altres 2. Quan apareix alguna cosa, el capatàs de la quadrilla crida automàticament a Max i ell procedeix amb la deguda cura. Raspa minuciosament amb un ganivet, aclareix la terra, bufa la pols i abans d'extreure-la, jo la fotografio. Després és dibuixada a grans trets en un quadern. El mateix passa quan hi ha
indicis d'edificis. En aquest cas és el mateix capatàs de la quadrilla qui se n'ocupa de resseguir amb el bec els maons d'adob. Amb l'augment de les temperatures comencen a caldejar-se els ànims dels nostres treballadors. Max augmenta les multes per baralles. Finalment decideix que la millor opció és que cada matí els treballadors li lliurin les armes i al final de la jornada Max els hi retornarà totes. Síria és plena de sectes ferotgement fanàtiques molt diverses, capaces cada una d'elles a degollar l'altra per la seva justa causa. Com que no volem conflictes, decidim que el dimarts serà sempre el dia de descans, perquè pel que sabem no és festiu en cap religió. Sona el xiulet. Ha acabat una altra jornada. S'acosta al final del nostre viatge. L'aproximació a la civilització s'agita dins meu. Començo a pensar en coses. Secador, xampú, crema hidratant, la manicura, una vaixella de porcellana, una banyera de porcellana, sals de bany, llum elèctrica, més sabates! Però esclar, abans de marxar, queda el moment més delicat, el moment tràgic, la divisió. A l'acabar cada temporada, ve a visitar-nos el director del servei de etiquetes per decidir quina col·lecció tria. Anteriorment, Max ha de dividir les troballes en dues col·leccions exactament iguals, com a ell li vingui de gust. Aleshores, el director ve i tria la que amb ell creu que li pot anar millor per tenir a Síria. L'altra, automàticament, és empaquetada i enviada al Museu Britànic. Lleials a la nostra naturalesa humana, qualsevol col·lecció que triï serà automàticament lamentada. Ara sí, arribat al final, hem de marxar. S'ha acabat la temporada. No sé si és perquè és tardor i estem acostumats a la primavera o perquè en l'aire ja suren rumors d'una nova gran guerra, però em dóna la sensació aquesta vegada que no tornarem. Em sento lírica, gairebé sentimental. Max em pregunta en què estic pensant. Estic recordant el fuster de muda que va instal·lar orgullós el meu vàter al costat de la porta principal el mateix dia que van venir a prendre el té les monges i el tinent francès. Estic recordant el gat professional, l'enorme barba vermella del xeic. Estic pensant que la vida és meravellosa, senzillament fascinant. Estimo aquest bell i fèrtil país i a la seva gent senzilla. Inshallah. Si Allah ho disposa, tornaré. Però mentrestant, m'ha fet feliç compartir-ho amb vosaltres. Sí. Tens llet de veritat?